Soc Jordi Frank, cara visible de Frank Group, de la Pobla Segur. És una empresa familiar on ens dediquem al transport de persones. Som entitat col·laboradora del Geoparc pel nostre compromís a totes les activitats relacionades amb la geologia de l'entorn i el compromís, evidentment, amb el territori. Per nosaltres, territori, som tota la gent que formem part d'aquest espai, que vivim, respectem, convivim tots plegats. Animaria a venir a tota la gent al nostre territori, bàsicament per gaudir de la nostra zona, dels nostres serveis i dels nostres productes que tenim en tot el nostre país. Autocars Frank també som Geoparc.